fa falta la vostra col·laboració. Ei! Esteu preparats? Aquest sector d'aquí, aquests que esteu al mig, aquests podríeu cantar amb mi. Aquell sector d'allà podria cantar amb el Josep Maria. I el sector aquest d'aquí podria cantar amb el Miquel Àngel. O sigui, seran les esquerres, els de centre i els de dretes. Això. Vinga. Ja que hi som, començarem nosaltres amb una cançó així molt bonica, molt tendra, molt romàntica, molt folclòrica i molt tonta. Diu així. La lluna, la pruna, vestida de dol, son pare la crida i sa mare no vol. Provem-ho? Vinga. Però s'ha de cantar amb més força, això, Com si ens ho creiéssim, de la lluna a la pruna, Vinga. 1, 2, 3. La lluna, la pruna... Para. Els del mig, molt bé, però aquests d'aquí, les primeres files, molt malament, Heu d'apretar una mica més, perquè si no llavors entren els d'esquerres i els de dretes i ens deixaran una mica així, una mica en pilotes. Vinga, provem-ho. 1, 2, 3. La lluna, la pruna... Ara ja està més bé, això. Noi, au. Aquesta colla d'aquí sou tots meus. La cançó que hem de cantar, ja que ens ha tocat la banda de l'esquerra, ha de ser una cançó compromesa forta, una cançó d'aquelles que els hi foti, a veure si m'enteneu. Diu així la lletra. 1 pam, 2 pams, 3 pams, 4 pams, 5 pams, Un pam, 2 pams, 3 pams, 4 pams, 5 pams. Provem-ho? Jo dic 3, val? A la 1, a les 2 i a les 3. Aquests han començat un pam més aviat que els de dalt. Tots alhora, tots darrere d'ell. Preparats? Agafeu aire. Traieu pit. Que s'obri aquesta boca. A la 1, a les 2 i a les 3. 1 pam, 2 pams, 3 pams, 4 pams, 5 pams. Sense por. 1 pam, 2 pams. A veure? No en parlem més. Au, noi. Ara sí que l'hem parida, nois! Perquè a nosaltres ens ha tocat la lletra més difícil. És una lletra fondament arrelada en els nostres cors i que entronca amb la nostra tradició. És una lletra per la que us demano, sisplau, respecte i atenció. La lletra diu així. En Pinxo va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? Però en Panxo va dir en Pinxo, punxa'm, però la panxa no. I això cantat vindrà a ser si fa o no fa així. En Pinxo va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? Però en Panxo va dir en Pinxo, punxa'm, però la panxa no. Què? Us hi veieu en cor? Va, vinga, doncs, som-hi! 1, 2, 3! En Pinxo va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? Però en Panxo va dir en Pinxo, punxa'm, però la panxa no. Déu-n'hi-do. Ui, ara. Veureu. Bé, ara es tracta de lo següent. A la primera estrofa cantarem els de la lluna a la pruna. A la segona estrofa, mentre cantem la lluna a la pruna, s'hi poden afegir aquells d'aquest cantó amb un pam, 2 pams. I a la tercera estrofa, mentre cantem la lluna a la pruna, i ja s'hi han afegit els d'un pam, 2 pams, i poden entrar-hi els d'aquest cantó amb un pinxo i un panxo. Vinga, provem-ho. 1, 2, 3. La lluna, la pruna, vestida de dol, son pare la crida, sa mare no vol. La lluna, la pruna, 3 pams, 4 pams, 5 pams, son pare la crida, 6 pams, 4 pams, 5 pams. Vinga! La pecho és de panxo de la puja.
Has vist què has fet? Ha de quedar una cosa mona i fina, que se sentin les tres veus ben clares. L'única cosa que se sent és... I per aquí tothom va pel seu cantó. S'han de sentir també les tres veus claríssimes i es barreja tot plegat i hi ha un garbuix que no hi ha qui entengui res. Vinga, tornem a provar. 1, 2, 3. La lluna, la pruna... Més fort! Més fort! Més fort! Som